el semàfor del Barça espanyol. El Barça ha guanyat 4-1 i situa l'avantatge amb el Madrid a 9 punts. En verd, rotacions de nivell. Avui el Barça, com diem, sortia sabent que el Madrid havia punxat ahir, el Madrid va empatar ahir a casa amb el Girona, per tant, si guanyava podia situar 9 punts, que és una distància molt important a falta de les jornades que queden amb el Madrid, i el Barça d'inici ha fet un equip amb rotacions, però amb bastants jugadors titulars. De fet, Pedri i Lamine han jugat els 90 minuts, de fet, Lamine ha estat el millor jugador del Barça, ha estat autor de 2 assistències i autor d'un gol, ha estat un autèntic mal de cap a la defensa de l'Espanyol, ha estat un dels protagonistes del partit, també ha tingut 90 minuts, Pedri aquí se l'ha vist menys, sí que hi ha hagut més canvis en defensa, on Araujo ha jugat al lateral dret, al mig del camp no hi ha hagut massa canvis, i com diem, al mig del camp Fermín també davant, a la davantera també hi ha hagut un canvi important, que és Ferran també ha estat protagonista perquè Ferran s'ha retrobat amb el gol. 3 mesos després, Ferran ha tornat a fer gol i ho ha fet per partida doble. El primer un gol amb una centrada de corna excel·lent de Lamine i un altre segon gol amb una altra passada que pràcticament era mig gol de Lamine. Com diem, rotacions que al Barça li han permès avui tenir donar descans als jugadors, no a molts també, perquè a la segona part ha hagut de fer canviar Gerard Martín, que sembla que té alguna molèstia al turmell, ha hagut de jugar ell de central, també hem vist d'inici a Gali, que ha jugat de fals extrem, hem vist també d'inici a Balde, que tampoc havia jugat aquests partits últims d'inici, per tant, com diem, les rotacions que ha fet Hans Flick, que no han set gaires, han estat de nivell, han permès que el Barça, sobretot a la primera meitat, ha dominat en plaer el partit, la segona part, amb el gol de l'Espanyol, que s'ha ficat 2-1, li ha complicat una miqueta més el partit de l'Espanyol, però el tram final el Barça l'ha acabat sentenciant, com diem, amb un gol de Lamine Yamal i un altre gol de Rashford, que havia fotut a la segona meitat. En verd, el retorn de Gavi de titular. Com diem avui, una de les novetats d'inici del Barça ha estat el retorn de Gavi com a titular. Feia més d'un any que no jugava com a titular el futbolista i, com diem, ja va jugar l'altre dia, a la segona part va substituir a Pedri, avui l'ha fet jugar en un rol diferent, l'altre dia va jugar de pivot posicional contra l'Atlètic de Madrid, va fer una molt bona segona part, avui jugant de fals 9, també se l'ha vist molt ajudant a l'equip, donant continuïtat al joc, que és el que volia avui Hansi Flick, fer-lo jugar de fals extrem, que feia que baixés molt més, s'associés molt més per dintre, se l'ha vist molt participatiu en el joc, deixant molt més la banda Balde, que se l'ha vist menys, però com diem, molt important també recuperar, que el Barça vagi recuperant aquests efectius. També a la segona part, en el tram final, el Barça ha recuperat Frenkie de Jong, que ha sortit al tram final i ha fet l'assistència del quart gol a Rashford. Com diem, important que el Barça vagi recuperant aquests jugadors. Ara mateix a l'infermeria queda encara Bernal, que va estar lesionat l'altre dia contra el Madrid, i també hi havia Christensen, jugador de llarga durada, com diem, i Rafinha, aquests 3, molt important l'últim, que es va lesionar, com recordem, en l'aturada de les eleccions. Com diem, important que el Barça vagi recuperant aquests jugadors, perquè en aquest tram final en què el Barça necessitarà tenir tots els jugadors entonats, i avui ha estat important també que Gavi pogués tornar a jugar de titular. I en verd, encarada la Lliga, a remuntar a la Champions. El Barça avui, com diem, amb aquesta victòria, aquests 9 punts, ha posat molt de cara la Lliga. Era molt important guanyar avui en aquest derbi metropolità contra l'Espanyol, un Espanyol que si a la primera volta arribava en molt bona situació, aquesta segona volta és molt diferent, l'Espanyol encara no ha guanyat en aquest 2026 i avui de nou tampoc ho ha fet al Camp Nou. Com diem, el Barça necessitava guanyar avui perquè el Madrid va empatar ahir. Aquests 9 punts són un avantatge molt important a la Lliga pel que queda, perquè el Barça a més té un partit a l'estadi contra el Madrid, i on sí tocarà remar, i remar molt, serà el proper dimarts a Madrid, perquè el Barça va perdre 0-2 el partit d'anada al Camp Nou d'aquests quarts de final de Champions, un partit marcat per l'arbitratge de nou, perquè a la segona part hi va haver un clar penal de l'Atlètic de Madrid per unes mans a dins l'àrea que l'àrbitre no va voler veure, ni l'àrbitre ni el VAR van voler veure, un any més, una vegada més a Europa, però com diem el Barça haurà de remar fort perquè el Barça necessita fer 3 gols al camp de l'Atlètic de Madrid, o fer-ne 4 si encaixa, fer-ne 3 si no encaixa, 4 si encaixa, i això no és gens fàcil. De fet, aquest Atlètic de Madrid és l'equip que li ha posat més problemes a aquest Barça aquesta temporada. Recordem que el va eliminar a la Copa després d'un 4-0 a l'anada. El Barça, com diem l'altre dia, a la tornada en Copa el Barça va acabar 3-0 però va quedar eliminat. Ara tocarà rebar, tocarà fer-ho a Madrid, i el Barça és capaç de poder-ho fer, és capaç de remuntar, evidentment. S'ha de confiar en aquest equip, s'ha de confiar en aquests jugadors, perquè aquests jugadors ho donen tot, des del minut 1 fins al minut 90. S'ha de confiar en aquest cos tècnic, perquè aquest cos tècnic ha trobat solucions i ha trobat solucions per fer que l'equip competís bé. L'altre dia el Barça, amb 10 jugadors a la segona part, va competir bé, però
els detalls, aquests detalls van caure del cantó de Madrid, a segona part una centrada dins l'àrea molt mal defensada per Koundé. Ara el Barça necessita que el proper dimarts els detalls també caiguin del seu cantó, i això no és només un tema de sort, és un tema que el Barça estigui allà ficat també, estigui competint amb tot, perquè al final els detalls marcaran molt aquesta eliminatòria, que se li ha posat molt complicada al Barça, com diem, a remuntar els gols, però que el Barça ho pot fer. Aquest equip ho pot fer, perquè és un equip que té molt de talent, que té una idea futbolística molt reconeixible. El Barça l'altre dia, a la segona part, amb 10 jugadors, va dominar molt més l'Atlètic de Madrid que ho estava fent amb 11. Segurament l'Atlètic també li va anar bé, perquè és un equip que li va més ser reactiu que proactiu, però el Barça ho va fer, va dominar, li va costar crear ocasions. La clau al proper partit serà crear les ocasions, generar ocasions. El Barça ja va guanyar, recordem, en Lliga fa 2 setmanes al Metropolitano 1-2. El Barça no ha de fer més gols el dimarts, i com diem, avui ha estat un bon ensaig, perquè aquest avantatge deixa encarrilada la Lliga, però el Barça segur que competirà i ho haurà de fer-ho molt bé, haurà de competir molt bé per poder intentar passar a semifinals de la Champions.